La missió de la vàlvula protectora de 4 circuits és garantir la pressió en els altres circuits en el cas d'haver una fuita i quedar sense pressió un circuit. A un esquema de fre, la vàlvula té el seu símbol corresponent. El símbol de la figura indica que la vàlvula té una entrada i 4 sortides. La vàlvula va muntada entre el regulador de pressió i els dipòsits d'aire comprimit. Els principals elements que formen la vàlvula protectora de 4 circuits són 4 pistons de vàlvula, també anomenats vàlvules de desbordament, 4 molles que mantenen els pistons de vàlvula tancats quan no hi ha pressió, i 4 cargols d'ajustament que ajusten la pressió d'obertura dels pistons de vàlvula a 7,0 bar amb una tolerància de menys 0,3 bar. Quan el circuit està buit, els pistons de vàlvula, empesos per la força de les seves respectives molles, tanquen la comunicació de l'aire del circuit procedent del compressor amb els diferents circuits. Els pistons de vàlvula estan en comunicació amb l'aire atmosfèric a la seva part superior. Al posar el motor en marxa, l'aire provinent del compressor passa pel regulador de pressió i arriba a l'entrada 1 de la vàlvula de seguretat de 4 vies. A través dels conductes interns arriba a la superfície circular dels pistons de vàlvula. Cadascun dels pistons, quan està tancat, té una superfície circular marcada a la figura amb la lletra A, on arriba la pressió de l'aire procedent del compressor, i una superfície anular B, on rep la pressió de l'aire del seu circuit si aquest té pressió residual al seu interior. Quan la pressió de l'aire supera la força de les molles ajustades a una pressió d'obertura de 7 bar amb una tolerància de menys 0,3 bars, s'obre en primer lloc el pistó de vàlvula que la força d'ajustament ha quedat més baixa dins de la tolerància. L'aire a pressió passa a omplir el circuit fins a la pressió d'obertura del pistó de vàlvula d'un altre circuit i l'obre. Un cop ple i amb la pressió superior de la força d'obertura d'un altre pistó de vàlvula, aquest s'obre i segueix el mateix cicle fins que s'obre el pistó de vàlvula de l'últim circuit. No hi ha un ordre establert en l'obertura dels pistons de vàlvula. S'obre en primer lloc el que la pressió ha quedat ajustada més baixa dins de la tolerància. Un cop plens tots els circuits, la pressió sota de la superfície dels pistons els manté oberts. Quan tots estan oberts, els circuits estan connectats entre si i la pressió de reserva serà la mateixa a tots ells. Amb el motor aturat, el compressor no envia aire. Si un dels circuits té una petita fuita, al estar tots els circuits connectats entre si, baixarà la pressió de reserva a tots ells. Quan arriben a la pressió de tancament, els pistons de vàlvula es tanquen. Quan els pistons de vàlvula estan tancats, la pressió dins de cada circuit s'anomena pressió residual. A causa de la fuita, baixa la pressió residual en el circuit avariat fins a buidar-se del tot, mentre que els altres circuits romandran a la pressió de tancament dels pistons de vàlvula.
Si es posa novament el motor en funcionament, l'aire provinent del compressor arriba amb la mateixa pressió a la superfície circular de tots els pistons de vàlvula. Els dels circuits sans reben la pressió sota de la superfície circular A de l'aire provinent del compressor i a la superfície anular B la pressió residual del circuit corresponent. La suma de les dues pressions obren els pistons de vàlvula. Degut a la pressió residual, s'obren en primer lloc els pistons de vàlvula del circuit sense fuites d'aire. Augmenta la pressió a l'interior de tots ells i també a la superfície circular del pistó de vàlvula del circuit buit. En el circuit amb la fuita d'aire no hi ha pressió residual al seu interior. El pistó de vàlvula rep la pressió sobre la superfície circular A, però no en rep cap a la superfície anular B, així que necessita la pressió d'obertura de 7 bars per obrir-la. Quan la pressió a la superfície circular del circuit en fuita assoleix el valor d'obertura, el pistó de vàlvula s'obre i l'aire passa a omplir el circuit fins a la pressió de desconnexió del regulador de pressió, ja que la fuita és petita i el compressor subministra l'aire suficient per mantenir la pressió de reserva dins de tots els circuits. Si amb el motor aturat existeix una fuita d'aire total en un circuit, no hi ha cap pressió residual a la superfície anular del pistó de vàlvula del circuit avariat. Al posar el motor en marxa i tornar a enviar aire al compressor, la pressió augmenta a tot el circuit d'entrada. Quan aquesta pressió més la pressió residual dels circuits és superior a la força de les respectives molles, els pistons de vàlvula s'obren. El circuit avariat, al no tenir pressió residual a la superfície anular, necessita la pressió d'obertura de 7 bars a la superfície circular per obrir el pistó. A l'arribar a la pressió d'obertura, el pistó de vàlvula s'obre i l'aire procedent del compressor es perd a l'atmosfera per la fuita, però mantenint la pressió necessària dins dels circuits sans. Si el motor s'atura, el compressor no envia aire i es tanca el pistó de vàlvula del circuit danyat, però es manté la pressió de reserva en els circuits sans. El mateix passarà si el dany en fugida d'aire total és a qualsevol dels 4 circuits. L'operació de tancament i obertura dels pistons de vàlvula seguirà el mateix procés d'obertura en els circuits sans i en el circuit avariat. Naturalment que un vehicle amb un circuit avariat és necessari reparar-lo immediatament, però mentre la vàlvula evita que quedi sense fre.